Avui parlarem sobre com fer mapes de la matèria fosca. Estem a l'Institut de Física d'Altes Energies que col·labora en el projecte internacional Dark Energy Survey. Hem tingut l'oportunitat de parlar amb dos especialistes en aquest tema, Carles Sánchez i Judit Prat, dos estudiants de doctorat. Què és la matèria fosca? Doncs la matèria fosca és un tipus de matèria que no interacciona amb la llum, per això no la podem veure, però de la qual podem detectar els seus efectes gravitatoris. Per què vas decidir estudiar aquesta part de la física? Doncs sempre m'ha interessat aquesta connexió que hi havia entre la cosmologia, l'univers, les escales tan grans, amb la física de partícules, les peces més fonamentals de l'univers. I després vaig tenir un professor a tercera carrera d'aquesta assignatura que em va agradar molt i això em va animar a seguir fent recerca aquí. Com es fan els mapes de la matèria fosca? Tota la matèria, inclosa la matèria fosca, gravita. Llavors, seguint la teoria de la relativitat general, sabem que la llum es corba per efectes gravitacionals. Aleshores, si estudiem la distorsió de la llum de les galàxies llunyanes, podem reconstruir la distribució de matèria fosca que hi ha entre aquestes galàxies i nosaltres. De què tracta aquest projecte? Doncs en el Dark Energy Survey tenim un telescopi a Xile que fa fotos del cel i detectarem fins a 300 milions de galàxies. Llavors, d'aquestes galàxies podem mesurar la seva forma i per poder estudiar les distorsions d'aquestes galàxies i després poder construir els mapes de matèria fosca. What are dark matter maps worth for? Well, the universe relies on a balance. On one hand, we have dark matter, which forms a skeleton for the universe, and in principle this is an attractive force, and the galaxies that we can study move towards this skeleton. And on the other hand, we have the dark energy, another mysterious component of the universe, which is a repulsive force which counteracts this gravitational force. And by studying dark matter maps at different epochs, we can see how this balance changes with cosmic time. L'home té la necessitat de conèixer els seus orígens i ho fa a través de molts camps, com per exemple l'astrofísica. Però el que potser no sabem és que la foscor de l'univers ens acabarà portant la llum.